Ràdio Llançà, 90.0 FM. Bé, doncs ja hi som pel tros. Seguim aquí. Passen... No sé ni l'hora que és. Sí, falten 2 minuts per ser 2:45 de 6 de la tarda. Una cosa que abans no us he dit, abans que arribin les 7 de la tarda i les notícies... les 6 de la tarda i les notícies de les 6 de la tarda, tornen els poemes de la Glòria Bassols. Els 2 últims minuts els dedicarem... Els 2 últims minuts de la primera hora els dedicarem a la poesia. Ara, aquests minuts abans els dedicarem a una altra cosa. Quina cosa, senyor Landot? Hola, bona tarda. Bona tarda. Aquí estem. Miri, hem vingut una altra vegada des de la República a atendre el seu programa, que vostè fumosament m'ha convidat a venir-hi. Des del diari Les Veus del Cap de Creus, diari que podeu trobar a tots els quioscos i llibreries de l'Alt Empordà. Sí, senyor. Avui un article. Un article. Bueno, i a mi que no em diureu res, no en saluda ningú. Hosti, bona tarda. Home, jovenet, què és aquesta poca educació? Bona tarda, senyora Assumpció. Bona tarda, també. Com que estava sota la taula, no l'he vista. Bueno... Què hi feia sota la taula? És que m'ha caigut l'anell de promesa i el buscava. Promesa? Promesa és el que vaig fer jo per estar aquí. Mare de Déu. Aquí no es pot fer un dia que no sigui el dimecres, això. Això del mercat és un mal rotllo, eh? Bueno, a vostè què li costa? Bueno, si vol, continuem amb el nostre. Va, quin... El proper article. El proper article que sortirà a Les Veus del Cap de Creus es titula i s'intitula Una visita al país del Nic. En Nic. Qui és en Nic? Més bé, què és en Nic? Què és un Nic? Un Nic és un sobrenom que posem nosaltres a internet per poder circular per allà i comunicar-nos sense tenir que posar el nostre nom verdader si no volem posar. Vostè ho sap, això. O sigui, és amagar-te darrere d'un nom. Amagar-te darrere d'un nom, depèn, sí, si és un nom curt, costa més, s'ha de posar un de costat. I n'hi ha que s'amaguen darrere d'un retrat. D'un retrat, també, tot això. Després... Doncs m'he percatat que avui en dia hi ha malvades persones que a darrere de falsos nics fan mal a la gent, es dediquen a fer mal. Clar, i això, des de la covardia darrere el nic. Sí, senyor, i això m'ha fet pensar escriure aquest article que sortirà demà. I vostè, a poc i bona lletra. De primícia el té, de primícia. Doncs va, per tots els oients de la plaça, que no pleguin, que no marxin, que no ens desintonitzin. Desintonitzin no. Una visita al país d'en Nic. Sí, és un tema, com li deia, que està a l'ordre del dia. Ho veiem de la mà d'estafadors de tota mena. No és l'anonimat, és la màscara, la careta amb la que ens podem moure per internet. Són les falses personalitats intangibles que poblen el país d'en Nic. Els Nics són els passaports falsos, els salconduits de pega que ens permeten participar a xats, fòrums, blogs i ens donen lliure acció per opinar i contactar a l'internet. Són els pseudònims que ens presenten al món de la xarxa, aquí diríem xerxa, sense tenir que donar-nos a conèixer forçosament. Són el nostre passi i salvaguàrdia pseudonimitzat que ens permet pul·lular i anar i venir sense haver de donar el DNI. Rodolí. El Nic ens facilita un desdoblament de personalitat que ens permetrà tenir una aparença escollida a la carta. Tindrem el nom d'un personatge que ens agrada o ens desagrada, o una combinació de lletres a l'atzar, o una senzilla paraula que ens és propera, o una escollida amb amorriment, sempre que, quina mala sort, la que vulguis no estigui ja presa. I no és només el nom. La teua cara pot ser des d'un dibuix fins al careto d'un vianant anònim de Cincinnati. Els modals, les idees, el tarannà, tot pot ser una creació completament distorsionada de nosaltres en la realitat. A la terra d'en Nic
se'ns permet ser el qui som i el qui no som, qui voldríem ser, qui no voldríem ser, qui podríem haver sigut, qui no serem mai. Podem deixar que el Nick sigui el nostre amo, que ens domini i ens posseïeixi. També es deixarà conjugar el què. Ser un heroi o un malvat, una heroïna o una malvada, o un heroi malvada o una heroïna malvat, o tots en un o tots per separat. I ens permet portar la nostra creació cibernètica al món real, tant sigui per bé com per mal. Si tenim problemes, podem matar-nos. Matar un Nick no és crim ni és pecat al país de Nick, ja que els seus habitants, fins i tot després de morts, són hermafrodites i autoconceptius davant un rectangle de registre lluminós. És clar que també hi ha usuaris que sí que diuen qui són, amb noms i cognoms, amb la foto actual, ben clenxinats, amb el seu perfil de personalitat, amb la seva feina, les seues aficions, afeccions i esperances. Tot ben transparent, com si estiguessis parlant amb ell o ella al menjador de casa seva. Però i què? La gran majoria qui pugui contactar, com ha de mesurar el seu grau de sinceritat? A més, la sinceritat no és cap senyal de que el sincer sigui bona persona. Però aquests sincers ho són per a tot? O només ho són en el seu blog i escrits personals perquè els hi convé que tothom sàpiga qui és el que escriu i què opina? Poder només els que les coneixen saben si són tal com es presenten. Aquí familiars, companys, amics i amors poden fer-se càrrec de guardar un secret que no n'és cap, ja que només callen el que saben. Però, i el que no saben? Saben qui són? Qui no són la seva parentela virtual? Sota la façana de veracitat i noblesa comunicativa, sabem quantes creacions anònimes o amb pseudònim tenen aquests sincers pul·lulant per la tranyina? Sabem quantes d'elles són mosques i quantes són aranyes? A la fi, són igual d'enganyosos els sincers electrònics que els falsos niquejats? És una proposició decent o indecent la de proposar una reunió al món real de persones que només es coneixen pel seu pseudònim electrònic? I arribat el moment, quan d'ells serien capaços de continuar la seva vida a la xarxa mantenint les seves opinions i fets com a nics coneguts? És lícit fer-se aquestes preguntes al país d'en Nick? A mi m'és impossible saber si hi hauria al país d'en Nick algun amant del risc extrem, un valent, un atrevit o esbojarrat capaç de llançar la màscara dins la xarxa davant de coneguts i desconeguts i continuar fent d'ell, sincer suposat o fals suposat, per la immensitat de la sincronia, tal com si res. I més encara, tu creus que pot ser possible al món real que coneguts i desconeguts fossin capaços de tornar-te la màscara amb un amable somriure tot dient tranquil, tu per nosaltres sempre seràs un Nick. No ho saps? No hi has entès res? Doncs mala sort. El teu camí cap a Gòlgota ha començat. Que l'intel·ligent calculi la xifra de la bèstia. Doncs aquest xifrat és el d'un nom i el seu nom xifrat és el d'un Nick. Ai, no hi he entès pas ben per res, això del xifrat. Xifrat, senyora, xifrat, computat, amagat. Ai, xiflat. Al final és apoteòsic, però no m'ha quedat clara una cosa. Digui vostè. Està bé fer servir Nicks o no? Això dependrà del que ho faci servir. Això I no. està bé fer servir el nom i la fotografia real o no? O no. Jo també és el que li pregunto a vostè. Bueno, I vostè quina opinió en té? Jo tinc una opinió que si vostè és molt lleig o molt lletja, Canviïs la foto. faci servir un Nick. Si no es pot canviar la cara, canviïs la foto. Sí, faci servir un Nick. Si vostè és persona agradable i que doni goig de veure-la, doncs faci servir la foto d'una persona també agradable i que faci goig de veure-la, però que no sigui vostè. I després tota aquesta gent que està en el Twitter, en el Facebook o en aquests fòrums com Forocoche
i que darrere de nics fan amenaces, insults i tal i qual? Això està molt malament, és el que li dic. Això és la debacle, això és la debacle. Per tant, el món d'en Nick és un món gris i És fotut? fosc, depèn del personatge, ja li dic, si és malvat, aquí és que el món del Nick pot ser qui vulgui. Sí, pot ser qui vulgui, I però qui no vulguis, normalment també. el que posa la seva fotografia i fa servir el seu nom de veritat no es dedica a anar insultant por ahí. Oh, depèn. Va- Si té una vena massoca i vol que l'estomac i no li ratllin el cotxe, sí que ho pot fer tranquil·lament. Normalment no. Normalment no, és el que li dic, però potser sí que hi haurà algun esborgerrat que tu i jo i vostè i mi no el coneixem, però pot haver-n'hi algun que sí que firmi amb el seu nom i posi el seu careto i el seu retrat en el seu Bueno, sí, últimament s'atreveixen a moltes coses. Clar, Podria ser. sí, vostè mateix, si volgués, pogués posar Ràdio Llençà i podia posar com a parlador la seva fotografia, No, perquè però... generalment ja ho saben que és vostè qui parla. Sí, clar, si ningú més ve aquí a fer res. Home, i a mi? Bueno, a part dels que venen aquestes 2 hores i els pocs que tenim que fan programa fora d'aquestes 2 hores. Esclar, és que no ho feu participatiu, això. Com que no fem participatiu? No puc haver mai ningú. Sí, tinc que anar darrere la gent perquè vingueu. Ai, mira, sabeu què? Jo us ho diré. Feu piques-piques. El piques-piques sempre crida gent. Jo vaig allà, mira allà a la República del Cap de Creus. Qualsevol cosa que fan, hi ha un pica-pica. I de seguida allò s'emplena. Mare de Déu. Home, la veritat és que quan hi hagi una inauguració o alguna cosa aquí a la Casa Cultura, podria remblar alguna safata que tenen de pasta Esclar, seca. guarda aquí l'armari i pel dimecres que ve ens la mengem nosaltres i diem, tenim cosa fresca, molt bona, i pam, la gent es presenta. Potser serà florit. Florit, bueno, florit a la primavera, si tardem gaire serà la primavera, ja és temps de flors. Sí. Molt bé, Lluís Landot. Doncs Bueno, miri, jo em sap greu que aquesta senyora vingui aquesta aquí senyora... em prengui la paraula, però no sé, jo ho trobo que vostè es tindria que quedar allà en el sillon. No, que és massa dur, aquell sillon, després no puc aixecar, és massa baix. Oh, mare de Déu. Que té alguna cosa més a dir sobre la visita al país d'en Nick? No, més aviat és perquè la gent pensi que si ara en els seus nics, si els té d'aquests falsejats, els ha de posar de veritat, o si el té de veritat, val més posar el falsejat. A veure què opinen, a veure què fan. Jo m'agradaria saber si algú, a raó d'aquest escrit, i pensada mentalment aquesta suggerència, doncs diu, miri, jo tenia un nick fals i m'hi he posat jo mateix. Hasta he posat el número del carnet d'identitat. Amb la lletra malament, això és clar, perquè no s'ha de posar tot. Perquè això ho diuen per la tele, que no s'ha de posar tot, perquè poden robar els comptes i els comptes bancaris. No és que puguin, és que ho fan. Ho fan. Sí, a mi no m'ho han fet, però sí que m'ho han fet, no m'ho han fet. No m'ho han fet. Bueno, hi ha gent que sí que li fan. Doncs molt bé, la setmana que ve més. La setmana que ve intentaré un article que sigui una mica més alegre, perquè portem aquí uns dies que... Home, aquest no ha sigut tan no, catastròfic com el de la setmana. Ja deixa el mal regust aquest de que si se'ls vols dolents o s'amaguen aquí darrere... Bueno, la gent que rumí si això de fer servir nics està bé o no, i la gent que rumí si quan diu un insult en un altre per internet... Això està molt malament, No sé si està bé o malament, hi ha gent que potser... Això està molt malament, això s'ha de dir a la cara, Perdó, però potser hi ha gent que s'ho mereix. Però sí, seria capaç de fer-ho amb el seu nom. Això, o com baixa per l'escala, si se'l troba... Ja. Sí, bueno, però si insultes un tio de Badajoz o de Barcelona o de Vic... vol dir que és difícil que te'l trobis a l'escala. No te'l trobaràs a l'escala, però... Tindria que mirar d'enemistar-se amb el veí, doncs. El que ha de mirar la gent és si té valor de dir fill de puta en un de Vic per internet sota un nick fals o amb el seu nom real. Home, si és de Vic, jo quasi posaria un nick fals. Perquè els de Vic, escolta... O de Madremanya, m'és igual, que no sigui d'aquí. Madremanya, tenen una bona aigua als fons, Madremanya. Sí, boníssima. Ens parlem la setmana vinent i recordem que aquest article ja el poden trobar... El poden trobar... A partir de demà publicat. A les veus del Cap de Creus. Sí, no sé, podem despatxaran, perquè que jo li faci spoiler cada vegada en això i el director em dirà, però noi, què és això? Això de les veus del Cap de Creus deu ser del grup Godó i no hi ha problema. Godó, sí, Conde, sí. Bueno... Alguna cosa més? No, jo per mi ja hem acabat i vostè té alguna cosa a dir. No, jo mira, ara m'aniré a fotre un carajillo aquí al bar Felip perquè m'ha dit unes rulles a tant de parlar. Però si vostè no dic res. Per poc que digui, de seguida queda enrogallada.
Ens veiem la setmana que ve. Doncs vinga, fins la setmana que ve. Bona tarda. Bona tarda, guapo!